Jo no sóc molt important, jo com a tal persona no sóc interessant. Intento ser com una titella, jo intento ser com un filtre. Jo el que li poso doncs, és la meva carn, les meves emocions, els meus somnis, els meus errors. O sigui, tot això li poso perquè adquireixi carn, perquè adquireixi cos. Si el públic no veu art, l'art no existeix, no? Per tant, per mi sóc com això, un filtre, perquè el públic pugui jugar. A mi m'interessa, no es tracta de complaure els espectadors, o sigui, ells i jo estem fent la mateixa funció al redador de la idea d'art, és per poder compartir, per somiar desperts, no? No interessa la perfecció, és un model, no? És un model que t'acompanya i que et marca la direcció. Sí? Llavors tu el que vas és et vas equivocant, però no en qualsevol direcció, en relació a la perfecció. Això és l'interessant. Ara tu t'estàs equivocant contínuament. O sigui, jo no faig mai una volta perfecta, però el que sí sé fer és voltes que no són perfectes, però que són voltes i que en si transmeten alguna cosa. De tant en quant tens algun moment feliç que no te'n dones compte i et queda allò, pum, no? sense quasi tu donar-te'n compte, no? De tant en quant surt. Sí, jo sí sóc capaç de convertir-me en un somni pels altres, algú que és com un somni, com es fa això. Pues sí, a més ho puc ser capaç de que la gent comparteixi, puc ser capaç de que els desperti, que els posi en un estat de vigília. Llavors és quan sóc un ballarí. Tots vivim el moviment des del cos, amb el cos, el cor i la ment. No? Això estem condemnats a fer-ho contínuament. El que passa és que en podem ser conscients o no. Jo crec que és molt bona la vida no viure només des del cap i o només des del cos. Jo penso que és molt important és aquesta sensació global. I no ho sembla, però la societat ens allunya d'aquest sentiment comú. Tots els llegats són bons, no? Si tu utilitzes els que tu ja t'han arribat, no? En concret, la dansa popular, la dansa folklòrica, per mi és la millor, perquè té un coreògraf que no és una persona, sinó que és un poble. Bueno, per mi, doncs, estar aquí, que he tingut sempre un esbart, que, bueno, jo no vaig ballant a l'esbart, per exemple, no? Però doncs, sempre aquest lloc té una vibració respecte a tot això, no? Doncs, per mi és molt... Estic content de poder contribuir o de poder ajudar a aquestes formes, no?
aquí en aquest espai el que em passa és que a mi se'm barreja una visió objectiva amb una subjectiva, no? Per mi aquest és el primer teatre que jo vaig anar a la meva vida, a veure els Pastorets. I aleshores per mi té un... és prustià, té una dimensió mítica, no? Llavors, veure-la ara, pues, o veure l'escenari, no? Que és per on s'ha començat a renovar, pues, a mi em fa molta il·lusió, perquè vol dir que segueix viu, vol dir que hi ha persones que segueixen creient en ell, que el segueixen, li segueixen donant vida, no? Que ara en aquests moments pues, potser li calia una renovació. Per mi té una dimensió, té una màgia molt, molt especial. No? Has actuat aquí al teatre, has estat com a públic. Això és també que... he assajat aquí. I has assajat? I he assajat, sí, però actuar no he actuat mai en públic. I era pendent. Però he assajat, he estat assajant aquí. Sí, sí. I què et sembla com a sala, com a artista que fa servir el teatre? Què en penses? Jo la trobo, té una distància molt... té una bona distància, no? Té una bona relació. Sí, és un puesto maco, és un puesto molt agradable. Però no puc ser molt objectiu. No puc ser molt objectiu. M'imagino que no sóc molt objectiu. Però penso que segueixen una proporció molt, molt bonica. De jove el que m'agradava era jugar al futbol, no? Llavors el Pitu pues, em va veure una vegada a l'escola, em va invitar, bueno, em van invitar alguns companys del moment i aleshores pues, a partir dels 14 anys ja vaig començar a jugar cada diumenge fins, no sé, fins als 21 o així, que és quan ja ho vaig deixar. És una de les experiències més felices de la meva vida, per mi era meravellós jugar a futbol amb un grup de persones estupendes que érem i que a més ho fèiem per amor, no? Bueno, perquè ens agradava, era una afició, no? hi havia un ambient fantàstic, teníem un camp que en aquell moment, que encara lleu, la veritat és que no era Camp Meravella, però vull dir-te, era... pues, però jo en tinc uns records absolutament meravellosos. No? També a la dansa jo m'he passat la vida explicant-la. En canvi, el futbol és meravellós que no vas d'explicar a ningú, tothom sap de què va. Si sembla que és una cosa, a més, col·lectiva de compartir-ho. No? Hi ha gent que hi va jugar durant, no sé, 7 anys seguits, no? cada diumenge. Pues, es crea una relació molt, molt especial. És que, clar, per mi, jo què sé, per exemple, anar des de casa meva, que està aquí, a la casa dels meus pares, estava al carrer Major, cap a la part de dalt, i els meus pares tenien una botiga a la plaça de Sarrià, no? Una papereria i llibreria al costat de Can Foix. Pues, per exemple, per mi anar corrent, quan era petit, des de la casa dels meus pares fins a la papereria, per mi això és una cosa absolutament mítica, no? A l'època en què hi havia el tramvia, per exemple, el 12, no? Pues pujaves, no sé, a la botiga dels meus pares, a la plaça de Sarrià, els diumenges, vull dir, tot ell era un lloc absolutament, és un lloc absolutament mític per mi. Totes les coses canvien, no? Totes les coses canvien. La Via Augusta, diguem-ne, travessa, que era un barranc que jo hi anava a jugar, no? Per mi aquell barranc era mític, davant dels jesuïtes, o tantes coses que encara han canviat, però també n'hi ha de coses meravelloses que han sortit noves, no? Vull dir, la vida té que estar en un canvi continu i no té sentit. Per mi no té sentit la nostàlgia, no? És com aquest teatre, no? La sala encara no s'ha pogut renovar, no? Però ja s'ha començat per l'escenari. Pues això ara es anirà transformant, no? Es anirà transformant com nosaltres mateixos. Sí. El moviment, els moviments que jo faig només queden en les memòries de la gent. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Ah, mira l'Estel. Estel de Natzaret. Fantàstic.
Thank you.